Hola a tots i benvinguts a un nou videotutorial. Estem en geografia de primer de l'ESO, en el tema número 6, el qual fa referència als paisatges i en aquest cas precís als dels climes temperats. Per tant, a continuació farem un repàs dels paisatges que hi trobem al vell continent, en efecte, a Europa. D'entrada hem de ressenyar que a la superfície terrestre són molts els factors que influïxen notablement en el paisatge. Així doncs, podem definir aquest com el resultat tangible i visible d'aquestes confluències, adoptant un aspecte definitori a cadascun dels territoris que el conformen. De la mateixa manera, segons el grau d'intervenció humana, és a dir, segons l'acció antròpica, classifiquem els paisatges en dos tipus. D'una banda, els paisatges naturals, que són el resultat de la combinació de l'acció del relleu, el clima, les aigües, la vegetació i la fauna sense que la mà de l'home intervinga, i d'una altra banda els paisatges humanitzats, que són aquells on l'ésser humà, a través de la seva intervenció, els ha anat modificant al llarg del temps. Per consegüent, són només els humans qui tenen el gran poder de transformació del paisatge, sovint de manera agressiva i poc sostenible. Aleshores, quins són els factors naturals que condicionen la formació dels paisatges naturals d'Europa? En primer lloc, la latitud entre els 35 i els 60 graus amb un predomini de climes temperats. En segon lloc, la influència de l'oceà Atlàntic i la mar Mediterrània, reguladors del clima i influents en les precipitacions, i darrerament el relleu, que afavoreix o dificulta l'entrada de les masses d'aire que ja hem estudiat amb anterioritat. Així doncs, parlem en primera instància del paisatge polar associat al clima polar, situat a les zones de la regió àrtica, amb plantes adaptades a aquestes temperatures, cas de les molses o els líquens. Quant al paisatge, la tundra domina aquest territori, cobert durant bona part de l'any de gel i amb desgel durant l'estiu. Després trobem, arrelat al clima d'alta muntanya, el propi paisatge de muntanya, caracteritzat per una vegetació també adaptada a les baixes temperatures i variada segons l'altitud de les serralades pròpies europees, com per exemple, ja ho hem assenyalat, el massís central, els Pirineus o les serralades escandinaves. Pel que fa al paisatge continental, domina la major part del continent i val a dir que trobem un total de 3 zones diferenciades pel tipus de bosc que regna. El bosc de coníferes o taigà, amb arbres de fulla perenne, com són els pins, els avets, n'és un primer exemple propi de la gran planúria europea, l'est i centre del continent. Un segon bosc és el mixt, format per arbres de fulla caduca com els roures, els faigs o els castanyers, que conté també el sotobosc més ric que la taigà i que afavoreix una major fauna. I darrerament hem de mencionar les terres de l'estepa que estan conformades per gramínies i matollars menuts i situats en el nostre cas peninsular a l'interior, com per exemple a Albacete. Quant al paisatge mediterrani, el nostre, el tradicional i associat al clima mediterrani, està compost per arbres de fulla caduca perenne com l'encina i matollar i arbustos com romer, la farigola o el bruc, que habitualment en trobem al camp. Els pins també envolten aquest espai i la fauna és molt rica i variada. Parlem doncs de conills, llebres, aus, insectes. Darrerament el paisatge atlàntic o oceànic es defineix per contindre arbres de fulla caduca, tant a la tardor com a l'hivern, com ara roures, faigs, castanyers, i a més, aquesta caiguda ajuda a fertilitzar els sòls i que dona vida al sotobosc siga molt atrafegada amb la convivència d'espècies de mamífers com aus i insectes. Bé, fins ací el nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi sigut d'ajuda i ens veiem a classe.